L'altre vent, sisè llibre de la saga de Terramar. Amb aquest acaba tot. 30 anys de literatura concentrats aquí. El canvi que s'havia anunciat en els llibres anteriors ara comença a fer-se real quan en Vern, que és un mag reparador de poble, en somnis aconsegueix establir contacte amb la seva dona morta. I com que està morta i ella es viu, és molt estrany que un viu i un mort es puguin comunicar. Això se representa com un gran canvi i un perill perquè si se romp la frontera entre la vida i la mort tenim un gran problema. D'acord, tot això fa que en Vern vagi a veure l'arximag, que ja no té poders, que és vell, però l'aconsella anar a veure el rei, va a veure el rei, i aquí se fica en un entramat polític entre les illes màgiques i les illes de l'est, que són antimàgiques. La qüestió, aquí els mags tornen a entrar en joc i al final tot és com la unió entre les diverses cultures, només amb això podem aconseguir l'equilibri i recordar què és el que som. Final no màgic, però